la cooperació per Barcelona, vull que quedi ben clar que és un dels eixos estratègics d'aquesta ciutat. No és quelcom perifèric en la nostra estratègia, sinó que està en el nucli, està en el cor del que és l'estratègia dels socialistes per Barcelona, perquè també volem que sigui una de les peces claus que defineixin la nostra ciutat. Volem que aquest compromís de la ciutat també tingui un símbol, i és el següent, i això ho articularem en el proper mandat. Volem que hi hagi persones que comencin a conèixer el que significa cooperar amb una altra ciutat o cooperar amb qualsevol organització no governamental, i volem que tinguin clar el missatge. La ciutat, l'Ajuntament de Barcelona, que representa la ciutat, vol ajudar en aquesta primera aproximació que un jove, que un adolescent fa a l'hora d'introduir-se en aquest món. I per tant nosaltres establirem un programa de beques que ajudarà en aquest programa d'introducció, d'inserció dels nostres joves en aquests programes. I això ho farem parlant amb les organitzacions no governamentals, parlant amb el teixit juvenil, introduint-nos també en els centres educatius, perquè volem que quedi clar que més de l'1% del caràcter plurianual, de la cooperació que fem com a ajuntaments, nosaltres tenim i volem impulsar un combat també cultural pels valors del que representa la cooperació, per construir un món amb més justícia, amb més llibertat i amb més pau. Aquest és el compromís de Jordi Hereu i dels socialistes pels propers 4 anys. Moltes gràcies.